Hola, em diuen Sandra i tinc 8 anys. Anem a llegir un trosset de Bufa, quin paisatge. Fixeu-vos, si no, un dia estaven a classe i la maestra ens va treure a la pissarra als dos perquè fèrem una divisió amb un divisor de 2 xifres i un dividend llarg com una llonganissa. Per més que me la mirava, la divisió aquella no sabia ni per on començar, em bulliva el cap. I no és que no sàpiga dividir, però 2 xifres i damunt portant-ne és per a tornar-se carabassa. Si perds la concentració un segon, se'n va tot a pastar fang. De sobte vaig notar que algú m'agafava la mà. Em vaig girar i allí estava Helena. «Vols que t'ajude, guapo?» em va dir. Us podeu creure, enmig de classe, davant de la mestra, de tota la colla i damunt no parava de moure les pestanyes. Amunt i avall la bleda, com si fos la princesa de Mongolia. O que, sé jo, hauria volgut que la terra s'emmengoloria. Adeu, bones festes de llibre. Tirant lo blanc, de Joanot Martorell. Us presenteu com a ignorant i, en canvi, no necessiteu un assessor que parle per boca vostra. Jo volia dir que si necessitàveu or, argent o xolles, de bon grat us en donaria sense que s'assabentés mon pare. Senyora, replicà Tirant, us dono moltíssimes gràcies, però només us suplique que em concediu un singular favor. Si em sembla honest, contestà la princesa, molt m'alegrarà fer-vos-el, però vull saber què desitgeu de mi, perquè estic feta d'un metall tan especial que mai no he promès res que no pogués complir, siga per a bé o per a mal. Senyora, digué Tirant, sols demane que vostra altesa em faça la gràcia de donar-me aquesta camisa que porteu, perquè és allò més acostat a la vostra preciosa carn. Vaig elegir amb totes dues mans de Maria Mercè Marçal, amb totes dues mans alçades a la lluna, obrint una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, faré una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc, cossís i trap de cuina, el sabó i el blauet, el pots i les cassoles, el fregals i els bloquers. Hola a tots i a totes, soc Ariadna, tinc 8 anys i ara recitaré aquest poema del meu pare. Quan aquell xiquet ros em somrigui, del cel un àngel em va bendeir. Avui vaig al treball feliç, avui no em dóna por el perill, i aniré content a la baralla, aguantaré la dura jornada. Aquell àngel ros em somrigui, content i envoltat d'amics, per Edu. Espero que s'hagi agradat. Un beset. Hola, soy Anael. Tengo años. Voy a estar toteto. Moría en el mate. A luna te amaya ya tonati. Moría en el mate.